Bona tarda. Soc Pere Serrat, soc llevador de les oficines d'atenció a la víctima del delicte. Aquestes oficines estan distribuïdes a tot Catalunya, hi ha una carta de seu territorial. En principi, els professionals són educadors, treballadors socials i psicòlegs. Les tasques bàsiques d'aquestes oficines és atenció a persones que es consideren víctimes del delicte, per tant, atenció al públic, per tant, informació sobre ells, i també acompanyament en actuacions judicials. El treball que ens vam plantejar a partir de que vam constituir la comunitat va ser una de les tasques que ja realitzem com a oficina, però que no la teníem creada metodològicament ni basada i sustentada teòricament, val? Que és l'acompanyament a les víctimes a l'acte del judici oral. Això és una de les ofertes que fa les nostres oficines, però que realment no la teníem pautada. Lligant una mica amb el que es parlava... jo penso que com a avantatge d'aquesta comunitat és precisament la unió d'experiències de diversos professionals que hem posat en comú, perquè cadascú actuava a partir d'una idea general, però una mica a la seva manera, el posar en comú tot un seguit de tècniques que s'utilitzen en aquests acompanyaments. A partir d'aquí, el que això també va portar, tal com es parlava aquest dematí, no? Que els components del grup, som un grup reduït, un grup de 6 professionals, però els components del grup estiguin molt motivats per aquesta tasca. Això, a més, acompanyat perquè precisament sigui un grup reduït, dona, al meu parer, molta facilitat dinàmica de treball, molta dinàmica de treball. I encara que en moments donats doncs, el grup es pugui veure reduït, la producció és important. En aspectes positius a destacar en la comunitat, pel tipus de treball de les eines utilitzades, jo diria que el que s'ha utilitzat molt és el fòrum i el correu electrònic, perquè el fòrum ens permetia discutir o temes que quedaven pendents per discutir després de les reunions presencials, el que s'acordava discutir a través del fòrum, era una eina útil per anar-ho elaborant allà mateix. Creava certa dinàmica. Els correus electrònics és una eina per mantenir el contacte sovint, perquè la gent a la feina el consulta diàriament. Diferent a l'accés al portal, per exemple, publicar un comentari en el blog, doncs pot ser que la gent no el consulti fins al cap d'una setmana o 15 dies. O sigui, l'accés al blog no és tan fàcil, en canvi el correu electrònic és molt més dinàmic. I tant sols siguin, encara que no siguin missatges molt dotats de contingut, només per animar la participació o per dir hi ha novetats al fòrum o etc., això ajuda a dinamitzar. L'altre aspecte important, com a cosa positiva, que nosaltres considerem en el grup, és la col·laboració dels experts. Hem tingut 2 experts i penso que la col·laboració d'aquests ha sigut molt important i, a més, segueixo repetint, jo, segons el meu parer, el grup reduït ha permès que l'aprofitem molt perquè es crea una dinàmica molt propera. A més, si tries ben bé l'expert en relació a allò que vols, és molt profitós. Comentar com a coses que no han acabat de funcionar és l'intent d'implicació dels altres professionals que no estan dintre la comunitat, que participessin també amb la lectura o consideració de criteris sobre el document que s'estava fent. Ha sigut difícil enganxar-los perquè ho viuen com una cosa llunyana. El qui és present a la comunitat i va tinguent reunions presencials s'hi sent molt més implicat. I de cara a futur, dins del mateix treball metodològic, una de les propostes era fer unes eines d'avaluació i
i al considerar-les amb l'expert i de manera tècnica pensem que és un treball que ens pot ocupar perfectament tot un any i per tant seria una de les possibles condicions per l'any que ve. Molt bé.